El club de futbol de Caldes de Montbui ha empatat contra el club esportiu Bescanó aquest diumenge a les Cremades, un trepidant partit que ha acabat amb un 3-3. En la primera part, l'equip del Gironès ha dominat el joc, marcant dos punts a l'equip vallesà. A la segona part, tot i semblar que tot estava perdut, el Caldes ha fet una perdada considerable i ha aconseguit fer trontollar el rival. Hemos tenido la eficacia de esos tres goles al final del partido y creo que por el esfuerzo y por el sacrificio de los jugadores el punto hay que darlo por muy bueno, porque tal y como se ha dado el partido, remontar un 0-3 en Primera Catalana eso es muy, muy complicado. Malgrat no guanyar el partit, l'equip està molt content d'haver sumat almenys un punt i d'aquesta manera continua empatat amb punts amb Bescanó i l'escola de futbol Bosc de la Tosca. No, ara ho parlàvem al vestuari, que si arriba a durar 5 minuts més jo crec que fins i tot marquem el quart, perquè estàvem amb aquell subidón que dius arribarà l'ocasió i marcarem. Però bueno, és veritat que amb 2-3 vas cap amunt, no mires els espais que deixes al darrere, tens més ocasions perquè poses molta gent a dalt i bueno, ens ha fet per almenys aconseguir un punt. El pròxim partit que disputarà el club és contra Parets del Vallès, també a casa, i esperen que en aquesta ocasió sí que es puguin endur els 3 punts.